Bueno, ha començat un nou dia aquí a Tailàndia. Avui és dia de transició. Això vol dir que agafem un vol, però no un, dos, perquè es veu que fem escala a Bangkok, anem de Chiang Mai a Bangkok i de Bangkok a Phuket. Tinc ganes ja d'anar cap a la platja. Al matí el passarem per aquí Chiang Mai, acabant de passejar, mirant algun màrquet i així, i després ja ens n'anirem cap a l'aeroport. No sé si gravaré molt avui, per això és un dia així una mica de transició i anem fent, però un dia dir. Fa una calor, però una calor crec que és dels dies que més calor fa, I el sol pica fort. Tornem a estar a un dels numerosos temples d'aquest país. Han tornat a fer posar una altra d'aquestes coses, que amb la calor que tinc, per entrar al temple i veure això. Que no puc entrar. Que només homes. Què hem de fer? Planos gravats per l'Íñigo, perquè jo no he pogut entrar. Bueno, no passa res. Este es grande también, gordo, ¿Esto cómo lo harán? ¿Lo meterán y luego construyen el techo encima? Por la puerta no cabe, ya te digo. Mitges. Tremendos hombros, Porque es una sola pieza, o sea, eso no... Primero el huevo y luego la gallina. Tennessee for the night. Gotta get out of town sometime. Mira, ho sents, Carly? Sí. És la fricció de l'home que està fent. Ara anem a dinar un dels plats típics d'aquí de Tailàndia, que encara no hem tastat. Ja hem trobat el restaurant, estem de camí, i ara us explicarem si està bo, com es diu, què té, què porta... Si no pica mucho. Si no pica mucho. Espero que no es faci més. Got drunk on the flight. Since she left, I've been way out of line. Lost my faith and my mind on the day we had to say goodbye. Hem arribat i clar, ens acabem d'adonar que hi ha moltíssima gent, hi ha cua gairebé de mitja hora per tal de demanar. Està tot ple, però això està tant de ple de turistes com ple de gent autòctona. Vull dir, està... que es veu que es deu dinar superbé, veurem. Hem fet takeaway perquè anàvem tard a l'hotel i ens ho menjarem allà. No us havia dit res d'aquest hotel i la veritat que ha estat de 10. O sigui, l'hotel aquest que hem agafat a Chiang Mai, increïble. I a més té tota aquesta zona de piscina aquí i sempre hi ha per fer-te cafè, agafar aigua. Allà hi ha unes galetes i unes patates que li encanten a l'Íñigo. I ara, com que ja no tenim l'habitació ni res, és que mireu, o sigui, tinc unes ganes de posar-hi els peus perquè avui fa una calda. I hem agafat el dinar i el prendrem aquí, que hi ha plats i tot, o sigui, perfecte. El millor Tahití del viatge, o sigui... Vull provar una cosa, a veure si... Increïble. Està boníssim. Ens han donat tots els ingredients en bossetes, o sigui, encara que sigui líquid, jo no sé això... I això què és? Són els noodles? No, els noodles estan aquí, cariño. I això què és? Prova, es frito. Bueno, ya lo he puesto abajo para que empape. Javi lo está haciendo con más estilo, Al final, el sabor es lo importante. Muertos. Aquest és de porc i aquest és de beef. Aviam. Le agafo una mica de carn. Está bo. La lima le da el toque. Pero arde. La lima le da el toque y la cebolla también. Pero, ¡buah! Quema la boca, que está muy bueno. L'Íñigo ha decidit que no pot menjar més perquè pica moltíssim. Em bull la boca. 5, okay, 6, thank you.
Ara estem al finger del primer vol. Anem una mica tard. Sí? Bueno, veurem. Teníem una hora a Bangkok. No sé, jo ho veig una mica plorau. and pull it tight. ดึงแถบสีแดงที่ประตูทาง Estem a l'aeroport ja. Hem arribat. Semblava que no, però al no ser les mateixes companyies no ens han deixat anar com per transfers, hem hagut de sortir i tornar a entrar quan l'avió ja estava boarding, tothom. I hem anat corrent per tot l'aeroport. Passat el control pas. Hem passat el control. Menos mal. No, porque nos han pasado por la línea de los pilotos, azafatos. I ja està, ja estem. Suposo que tot l'avió ens odia, perquè hem entrat i hi ha hagut cares llargues, en plan... Però bueno, ho sento, és la primera vegada que em passa això. Buf, anem cap a Phuket. És enorme l'aeroport de Bangkok. Estem anant a buscar les maletes perquè ens les han facturat. O sigui, arribàvem tard i ens han fet pagar. Hem anat, o sigui, quan estàvem allà corrent, tal, que hem anat a un stand del Nokia aquest, el tio ens veu, veient que anàvem superapurats, ens diu, ok, now I will call and tell them that you will be arriving. Perquè clar, havíem de passar el control de seguretat i tot, quan l'avió ja estava, o sigui, la gent ja estava embarcada, però bueno. I ens diu, but you will have to pay for your suitcase. El suitcase, los cojones, ja m'agradaria portar suitcase, a mi que vaig amb motxilla, deixa'm a l'esquena. La portava l'Iñigo, però bueno. I jo, ok, this is not my problem now. I ell diu, yeah, but will you pay? I jo, sí, clar que pagaré. I res, aleshores hem arribat i ara hem d'esperar. Ja hem arribat a Phuket i no us podeu imaginar l'hotel en el que estem. O sigui, bueno, això ens ho han donat ara com a welcome drink. Són gairebé, no, què dic gairebé, ja són les 10 passades. Anem a sopar al restaurant de l'hotel, però és que mireu, us faig, o sigui, només un sneak peek. Això tenim, bueno, quina passada. Anem a sopar perquè em moro de gana i demà no sé què farem, la veritat, perquè estem, o sigui, l'hotel és una passada, però està a prendre pel cul. Però bueno, ja ho veurem. Calma. Se'ns ha complicat la nit. Estàvem sopant i veiem que anaven i venien tal de la nostra habitació. Bé, no els hi funcionava la porta i ens hem hagut de canviar a una nova habitació que és bastant més xula perquè té com una banyera, tal. Porten una hora fent perquè clar, a l'altra habitació hi havia 3 llits i aquí hi ha llit de matrimoni i han posat un plegatín, però molt plegatín pel Javi i clar, no s'estaven ofuscant molt perquè no els hi quadrava el llençol amb el llit petit. I ara han de tornar a venir a fer llit. Però bueno, aquí estem intentant relaxar-nos. Ja està, aventuretes. Ara que ja s'han anat tothom de la nostra habitació, faré una mica de tour, vale? Entrem per aquesta porta d'aquí, que ara està tancada. I el primer que et trobes és el jardí amb la piscineta, bueno, very, very nice. I després ja entrem el que vindria a ser la zona del lavabo, amb una banyera que m'estic preparant ara, però anem a tancar que una cosa hi ha, mosquitos. Aquí tenim la dutxa, per qui no li agradi la banyera, el lavabo, que el loro és a l'aire lliure, vale? I després tenim a la Carly i a l'Iñigui, i la nostra habitació, bueno, crec que està prou bé. L'Iñigo està morint. Està calenteta. Bon dia, Phuket! Feia molt de temps que no estava en un hotel així. Però molt de temps, O sigui, no sabeu les ganes que tindria ara d'estar... De fet, això és una cosa que us heu d'apuntar. Phi Phi i Phuket està de costat. Hi ha un munt d'excursions directes a Phi Phi des d'aquí. Ui, no sé què m'he fet a la cara. Bueno, això és que ja estic suant, és molt heavy. Hi ha un munt d'excursions preparades. Per tant, trobo totalment innecessari fer el que hem fet nosaltres de 2 dies a un lloc i 2 dies a l'altre. El seu és fer campo base a un dels 2 llocs i anar d'un lloc a l'altre. I ara, en principi, anirem al centre de Phuket.
Y todo el mundo. ¿Qué te parece esto? Esto no estaba antes, ¿eh? No estaba. Primer dia de platja. Jo m'he posat crema, Amor, i també has estat a l'ombra. Home, clar, com s'ha de ser. Ens n'anem cap a l'hotel, jo m'he cremat una miqueta, m'he posat crema tota l'estona, però la veritat que no feia el cel super serè i això enganya una mica aquí i crec que m'he cremat una mica, però bueno, què hi farem? Ara anem cap a l'hotel i la idea és fer la piscineta, tal, i no sé si sortirem, perquè sí que és veritat que després del lío del percal de l'habitació, i ara sí, i ara no, i ara aquí, i ara allà, ens conviden a sopar allà i tal, i tenim el sopar pagat, o sigui que segurament ens quedem allà jugant a cartes i fent chill una mica. Ens passem la vida buscant taxis. Ja l'hem trobat, Quic, Ja l'hem trobat. Oli! Doncs sí, ens hem cremat una miqueta avui al final, ens hem posat protecció i tot, però no sé. Sol de Tailàndia, pica fort. Hem estat jugant a la piscina una bona estona que no sabeu quant de temps feia que no estava jugant a la piscina, o sigui, bueno, no sé, no hi jugava. I ara ens hem dutxat i jugarem a cartes. Mireu, rèptils, em fa un mal al coll, que jo crec de la correguda d'ahir, suar, aires acondicionats i tot, ho he pillat. Així que res, m'ho estic passant molt bé, o sigui, m'ho estic passant superbé. Se ve en la foto. Jo, sí, se ve. Eso no lo subes que lo ve mi madre luego. Se asusta, no? Baby. Bon dia! Avui és Sant Valentín i tot i que jo celebro més Sant Jordi perquè sóc catalana i perquè mai a la meva vida he celebrat Sant Valentí, avui els estic dient als nois que m'han de fer alguna cosa. Perquè si no ho he de pensar. I mireu la meva veu, o sigui, no sé què m'ha passat, ahir vaig passar-me tot el dia amb molt mal de gola i avui tinc el moc aquí al pit, però bueno, què hi farem? Estic amb dos metges que no volen curar-me. Mori? Porto fatal lo de recollir cada 2 dies les habitacions, o sigui... no ho suporto, no sé fer maletes i l'he de fer cada dia. Outfit check del dia. Mireu aquesta samarreta, com és de xula. It's a full-time job being this smart. Amb aquesta faldilla de crochet. I les super crocs. Bueno, ara sí que sí, després de passar el matí a la piscina, ens n'anem cap a buscar el ferri que ens portarà a les illes. Poquet ha sigut guai, però sí que és veritat que jo crec que calien més dies com per anar a més platges i de més. Ja se sabrà per la pròxima vegada. I res, tio, me'n vaig al ferri amb l'orella plena d'aigua, o sigui, em fa un mal. No sé per què faig coses rares a la piscina, perquè sé que sempre m'acaba entrant aigua, però d'ahí voy, de cabeza. Així que res, vaig amb l'orella, que no, d'aquesta orella no m'hi sento. I res, ens anem a buscar el ferri, que m'he assabentat ara que són 2 hores. Aleshores jo crec que serà un ferri més o menys gran. I no sé, tinc ganes com que... Uau! Aviam si es mou una mica. Creieu que l'Iñigo em demanarà matrimoni en aquest viatge? Jo li he dit que les ungles ja se m'estan fent malbé. No. Amor, crec que allò d'allà són les piscines. Bé, ja estem aquí. Ja som a Pipi! Pipi! És que li diuen Pipi, no li diuen Pipi. Bueno, ja som locals. Vigileu, que aquí hi ha un pas a nivell, Es veu, jo no en tenia ni idea, però es veu que per entrar a les Fifi has de pagar un arancel, o sigui, com a pagar l'entrada, que són 20 bahts, que vindria a ser com 80 cèntims, no són més. Però és molt fort, no? Ho fan com per mantenir, bueno, posa d'environment i no sé què. Bueno, perquè ho sapigueu, porteu cash, perquè sí que és una cosa que us he de dir. No es pot pagar pràcticament res amb targeta, però res.
Us explico, quan hem baixat del ferri hi havia tot d'homes amb cartells dels diferents resorts, dels diferents hotels, esperant amb carros, i clar, nosaltres no havíem reservat res perquè ens portessin a l'hotel, doncs es veu que aquí cotxes més aviat pocs, per no dir que, bueno, no n'hem vist cap, no sabem si hi ha carretera, creiem que no. Aleshores t'aporten amb un carro les maletes i tot, i estem anant cap a l'hotel. Ja som a l'habitació d'hotel de les Fifi, és molt més gran del que ens pensàvem, mireu, i ens han dit que, sisplau, tanquem la porta a l'habitació perquè venen monos. Els monquis estan tots. Jo els monquis els tinc aquí ja. Són gairebé les 5 de la tarda, tinc una gana que em moro i anem a veure si trobem alguna per aquí a la illa. No sé si m'acaba d'agradar aquest vestit, perquè fa aquí una cosa ben estranya, però bueno. Es puede hacer un smoothie de banana, tío. Se puede hacer un smoothie de banana. Finish banana, imagínate, la más solicitada. A on? Ja m'he canviat, ja m'he dutxat, els nois han anat por ahí a comprar-se camisa o no sé què, perquè el Javi s'havia portat super poques coses i se li han tacat pràcticament totes, així que han anat a buscar roba i jo m'he quedat aquí sola, m'he dutxat amb calma, aprofitant una mica de moments d'intimitat que quan portes tants dies de viatge doncs dius, vinga, aneu a passejar un rato. I estic editant el blog allà. Mireu, aquesta és l'habitació d'hotel que ens han donat aquests dies, estem 3 nits aquí, allà hi ha el lavabo, i res, sortirem a sopar i a ballar una mica potser, i demà fem una cosa xulíssima que en tinc moltíssimes ganes, que és el Long Tail Boat, ja ho veureu, és que us portaré, flipareu, i estem allà doncs 4 o 5 horetes, anant com de platja en platja, d'illa en illa, i ja està, més o menys això. Nois, els catalans hem de deixar petjada allà on anem, sempre, no hi ha discussió. Des d'ahir que estic una mica potxa, tinc molts mocs i hem anat a la farmàcia i m'han donat Ivy Syrup, Expectorant and Cough Relief. No ho sé, no, els doctors m'han dit és placebo, però vale, i jo, aviam, algú farà, no, abans que res. M'ha dit, no, molta aigua, però bueno, jo m'ho he comprat perquè crec en la medicina i confio en la gent que està treballant en els medicaments perquè em curin. Així que em prendré això. Amor. I anem a prendre-ho, aviam si està bon. Jo crec que estarà bo, tot és molt natural aquí a Tailàndia. 10 mil·lilitres, ho pots dir en veu alta. L'Iñigo m'acaba de recordar la dosi, si ha de ser per mi. Gràcies, infermera. Ah, boníssim, Un 10, no em porto. Aviam si així em curo, nois. Perquè jo no passo d'estar tot el viatge malalta. Un 10. Estem desbloquejant la nit a Phi Phi Islands. Així que veurem aviam què trobem. Això ja és molt més ambient islenyo, I jo estic així.